I no em posaré de genolls. I ja m'he posat de genolls. I no em posaré de genolls. I ja m'he posat de genolls. Però és que ho havia destrossat la maquinària. Un criminal havia... Els Manel. És un grup format pel Guillem, l'Arnau, el Roger i el Martí. Des del seu primer àlbum no han parat d'aconseguir premis i omplir els seus concerts de gom a gom. I bla, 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 bla. Tot això ja ho sabem. Però ara, com a espectadors, volem saber més. Bona tarda, Guillem i Martí. Benvinguts a l'entrevista de l'Espectador. Bona tarda. Hola. Hem preparat una entrevista picadeta per tal de saber més de vosaltres. Començarem per un test rapidet i després passarem a les preguntes que ens han enviat els espectadors. La primera pregunta. Així de ras i curt. Qui sou? No com a grup, sinó com a persones. Qui sou els Manel? Manel érem quatre nois que teníem vincles comuns, amb res relacionat amb la música, bàsicament, tot i que els quatre havíem tocat més o menys, teníem un vincle comú a l'escola, de lo típic de, bueno, no sé si tan típic, que hi ha un germà que té un amic i aquest amic pues, resulta que és el Guillem i al revés, per mil coses així, i al final per tenir ganes de fer cançons, el Guillem i el Roger havien escrit unes cançons, doncs ens vam ajuntar perquè ells sabien que l'Arnau i jo tocàvem la bateria a l'Arnau i el baix jo, i bàsicament vam començar a tocar, però bueno, cadascú feia la seva vida i ens guanyàvem la vida com bonament podíem. Molt bé. Com a músics que sou, què faríeu si no ho fóssiu? Clar, jo diguem, l'última notícia que tinc de com anaven les coses abans de començar amb el tema de la música, doncs és que m'acabaven d'acomiadar d'una feina que tenia, treballava en una editorial i em van acomiadar, era l'inici de la crisi i tot plegat. Llavors, jo estava llicenciat en periodisme i suposo que, doncs no ho sé, no van venir precisament bons moments pel periodisme, vés a saber què estaria fent realment, no ho tinc molt clar, però no fa massa bona pinta. No sé, no ho tinc clar. Jo havia estudiat cinema, em vaig especialitzar en so i estava començant a treballar i, bueno, de fet, les coses... arribaven els primers sous i estava content, el que passa és que me'n vaig adonar que la feina de la música, sobretot si tens molts concerts i tens la sort de poder-ne fer, com teníem nosaltres, és molt difícil compaginar-ho, llavors vaig deixar de ser-ho. Suposo que seguiria fent això. També és veritat que molts companys meus que van estudiar amb mi, que van arribar a treballar, ara es dediquen a coses absolutament diferents. Vull dir que no tinc molt clar què faria, però suposo que una mica com que deia el Guillem, el record més recent que tinc és de dedicar-me a això. Fantàstic. I anem a parlar de recomanacions. Quin llibre i quina pel·lícula ens recomanaríeu? Mira, jo avui al matí he acabat Mirall trencat, de la Mercè Rodoreda, que era un clàssic que, no sé, com molta gent que l'ha llegit, perquè em sembla que havia estat lectura obligatòria a l'institut i coses d'aquestes, i jo no sé si quan em va tocar a mi vaig saltar-me i no el vaig llegir i vaig anar a l'examen havent llegit els apunts d'algú o alguna cosa així, però per alguna raó no l'havia llegit mai i m'ha semblat espectacular, realment està molt bé, és increïble com escriu. I això, l'he acabat aquest matí. I ahir a la tarda vaig veure aquesta pel·lícula del Luc Besson que es diu El Gran Azul, que és molt llarga i té un moment... Bueno, vaig agafar un tall del director que igual és més llarg del que en realitat es va passar pel cine. Té moments que hi ha com una trama d'amor que no té cap mena de sentit i un desenllaç que tampoc, perquè està basat en dos personatges reals i de cop els mata quan no faria falta que els matés perquè aquests personatges reals van viure molt més, fins a una edat molt més gran de... Però, en qualsevol cas, la pel·lícula parla d'una història de rivalitat de dos paios que fan apnea, i és un món, el de l'apnea, que, a part, a nivell d'imatges, és molt, molt bonic, el pots filmar molt, molt bonic, i la història d'aquests dos personatges està bé. Després fas un bon Google i investigues qui eren realment els personatges amb els que estàs a la pel·lícula i aquestes coses. No està mal. No és una obra mestra, però està bé. Jo, l'última cosa que he acabat, perquè estic llegint una altra, però que la no l'he acabat, és un llibre que es diu La trama nupcial, llegit en castellà, que és de com es pronuncia? Jeffrey Eugenides? Bueno, Eugenides, un greco... Familiar Eugenides.
Sí, exacte. Un greco-americà i em va agradar molt el llibre. I després, una pel·lícula que vaig anar a veure perquè tenia un mal dia avorrit i no tenia ganes d'anar a veure algú molt transcendent ni molt seriós, vaig anar a veure l'Esquadron Suïcida, Suicide Squad, que es diu en anglès, i hòstia, em va agradar bastant. No, tampoc la recomanaria a tothom, però bueno, si tens una tarda que no saps què fer, doncs no està mal. Seguint en recomanacions, ens agradaria que cantéssiu la vostra cançó més odiada, no la que heu fet vosaltres, sinó una cançó que odieu. Jo tinc una norma i és que no canto sense instrument en públic. O sigui, tinc la sensació que hi ha músics. Hi ha el 50% del món dels músics canta a capella i el 50% no ho fa. I jo sóc dels que no ho fa, sí. Jo saps què passa? Que no sóc cantant. Però hi ha una cançó que em posa molt nerviós, ho he dit bastants cops, que és We Will Rock You, de Queen. Em posa nerviosíssim. No m'agrada. No la odio, no l'arribo a odiar-la, però em costa entendre que hagi funcionat tant. Llavors, si està en una llista de reproducció, la passes, no? Sí. Molt bé. De lo més odiat a lo més preferit, quina és la vostra salsa preferida? Jo sóc molt de pesto. M'agrada molt la pesto. Crec que la salsa de pebre m'agrada bastant. La vaig fer l'altre dia. Sí, i cada cop costa més trobar-la. Però la saps cuinar o no? No, no, no. Que la vaig fer, o sigui, vaig fer una salsa de pebre l'altre dia, em va quedar raonablement bé. Bueno, doncs convida'm. Em vaig fer un Google i vaig trobar. Però el pebre o els tres pebres? N'hi havia un parell, em sembla. Està bé. Bueno, doncs sí, m'agrada molt. Imaginem-nos que no existís Manel. En quin grup de música us agradaria tocar? Hòstia. És bona. Crec que m'agradaria tocar amb algun grup de fora. Sí, bueno, clar. Sí, no, però és veritat. Vull dir que m'agradaria... O sigui, bueno, hi ha una cosa curiosa, que hi ha el tema aquest de viatjar, que aquests grups de fora que viatgen per tot el món, però que sabem per experiència que al final viatja sense conèixer cap ciutat ni llocs on vaig, però hi ha una cosa de... Veig en festivals com el Primavera Sound, com treballen dalt de l'escenari els músics i la idea que tenen de moltes coses i m'agrada bastant i m'agradaria poder tocar amb algun grup d'aquests. Sí, alguna cosa que estigués, diguem, fora del món en el que en general ens movem seria l'opció que triaria ara, segurament, ni que fos per la novetat. Fantàstic. Un altre element preferit. Quin és el vostre lloc del món preferit? Uau. Va, tiraré... No. Jo si m'hagués de quedar en un lloc, possiblement, vull dir, clar, sempre hi ha com la tensió entre el lloc on t'estàs més, que te'n deixes o el pots avorrir de tant en tant, i després moure't, però si n'hagués de triar un, si hagués de ser honest amb mi mateix i amb el que ha estat la meva vida, doncs hauria de dir els quatre llocs en els quals em moc sempre, i aquests quatre llocs en els quals em moc sempre estan a Barcelona. O sigui que, en el fons, hauria de dir Barcelona, perquè qualsevol altra cosa seria un record d'un dia que vaig fer una excursió a algun lloc, però tampoc tindria massa sentit. No sé, tu. No m'ho has tret de la boca. Va, una cosa una mica més així, punyent. Us atreviríeu a dir què us fa por? Bueno, sí, no sé, em fa por coses de salut, sobretot. Vull dir, no sé, quedar-me sense una cama o un braç immobilitzat, quedar-me sord, quedar-me sec, és de les coses que més m'arriben a neguitejar quan les penso. La resta, tot ho veig bastant solucionable i no em fan excessivament por. No sé, podria allargar la llista que ha dit el Martí de coses de salut amb coses que em semblen també molt més desagradables que aquestes. També t'ho tret de la boca, no? Sí. Molt bé. Ja sabem que sou músics amb talent i reconeguts, però ens posem en el supòsit de que no. Què preferiríeu, ser reconeguts però sense talent o tenir talent i no ser reconeguts? És que al final, sí, jo no sé si tenim talent o no, però la cosa... És a dir,
ens ho passem bé fent-ho i ens agrada el que fem, diguem, i això és el que d'alguna manera em sembla que és una cosa que jo em sento agraït d'alguna manera, és a dir, posar-te davant d'un paper o d'agafar una guitarra i tocar alguna cosa i aconseguir que allò t'agradi una mica és complicat, en el fons. Vull dir, no és una cosa que no té... jo no sé exactament d'on ve, més enllà de que després li agradi algú o no, però vull dir, realment, engrescar-te una mica amb alguna cosa que has fet. Jo abans de començar a escriure cançons, i va ser quan vam començar amb Manel, no ho havia fet abans, no era una experiència que jo ni tingués ni sospités que podia tenir. I em sembla com un bé com molt delicat i molt estrany i que no sé exactament d'on ve. Llavors, sense això, sense aquesta capacitat de aquest moment en què d'alguna manera tens una intuïció de que alguna cosa que has fet està una mica bé i després això es tradueix en pujar a un escenari i estar orgullós del que estàs a punt de fer dalt de l'escenari, tota aquesta feina no tindria sentit realment. I si el que estàs fent no t'interessa, tota aquesta feina que tenim nosaltres, evidentment té coses bones, això que dius dels aplaudiments, però el procés és molt llarg i, per tant, si no creus en el que estàs fent, baixaríem del carro molt abans que algú pogués aplaudir, perquè és que són moltes hores que dediques a creure en allò i, per tant, doncs això, sense que d'alguna manera ens agradés per alguna banda, jo crec que no podríem arribar fins a treure el disc i que la gent després vingués als concerts. Per anar acabant amb el test, si només poguéssiu portar una cosa, què us enduríeu a una illa deserta? Hòstia, aquesta pregunta és molt forta, eh? Sí, aquesta pregunta crec que has de deixar de fer-la. La pregunta a l'illa deserta és com de paròdia de testos d'aquests. Has de deixar de fer-la, de debò. No la contestem, Martí, no la contestem. No la contestem. No, vull dir, és humiliant per les dues bandes. Per les dues bandes. Imagineu-vos, aquesta està feta amb tota la mala intenció del món. Heu d'escollir Champions o Tour de França? Cadascú, bueno, sí. Has anat a buscar els dos del grup que estan més polaritzats. Sí, és... Bueno, no sé què escollir l'Arnau. Jo tampoc. Però sí, o sigui, és evident que ell és un, vull dir, és un fan amb tot el que comporta la paraula del ciclisme, jo soc del futbol i això. De tant en tant per esport ens dediquem a picar-nos amb l'altre sobre què és millor, és absurd, però de tant en tant ho fem perquè, bueno, passem moltes hores junts i alguna cosa hem de parlar. Molt bé. Què és el pitjor que us ha passat sobre l'escenari? Segurament el primer concert que vam fer és el pitjor que ens ha passat, però no va passar res en especial, però bàsicament aprens moltes vegades d'una manera inconscient a fer les coses millor i el primer cop va ser un desastre i n'érem conscients perquè vull dir, vam descobrir la vergonya d'estar de l'escenari els quatre junts el primer dia una mica, llavors això és com el record. Segurament no és el pitjor concert que hem fet, però... No, i a part és la primera vegada i també... Hi ha altres emocions que no són les d'estar-ho fent bé, no? Que el pitjor que et pot passar al de l'escenari, més enllà de desgràcies d'allò, però en general el pitjor que pot passar és fer-ho malament, i fer-ho malament ho hem fet algunes vegades. Vull dir, jo m'he tirat cançons senceres desafinant com una mala cosa, doncs el Martí ja tant haurà tingut també els seus mals dies, del que sigui. I són coses que passen. Pujar a un escenari és arriscar-se a fer el ridícul i també jo crec que hi ha una part de l'energia de quan estàs fent un concert que, si és així, és perquè l'error és possible i forma part del negoci i jo crec que ja té certa gràcia que sigui així. I no sé, la meva manera de pujar dalt de l'escenari és saber que pot passar i que no passa res, sobretot al final. Un escenari són una gent que tenen unes cançoretes, no s'enfonsa el món. I acceptar això crec que és important per estar també tranquil. Molt bé. Seguint amb coses amargues, quin ha estat el pitjor lloc de treball que heu tingut? Si és que n'heu tingut algun de... No sé, al final... Jo realment, jo vaig començar amb això de Manel, que jo tenia 28 anys, em sembla, 27 o 28, i havia treballat a diversos llocs, però no vaig arribar a estar gaire temps a cap dels llocs. Llavors, realment tinc molt bon record de tot el que vaig fer. No en tinc cap que realment pensi... Sí que en tinc alguns, evidentment, que penso que no m'hagués agradat estar més temps del que m'hi vaig estar, però no en tinc cap que pugui triar com... Ui, allò era
un desastre. També, clar, també depèn de... Hi ha coses que depèn de l'edat, no sé. I si coses que, de les que vaig treballar quan tenia 18 anys, igual ara em semblaria que no, però en aquell moment ja tenien un sentit. I en general, et dic, no tinc un mal record de cap de les feines que he fet. Sí, ja anava a dir que segurament això hi ha feines d'aquestes... Bueno, no sé, havia estat amb això del cine tota la nit amb un exterior rodant i pensaves, merda, això és un infern, però al final el record que tens, vull dir, és com que la memòria es torna una mica selectiva i recordo que no estava tan malament. Ara, si hagués de tornar a estar tota la nit, alguna vegada ho hem fet amb algun videoclip i és bastant dur, però en general crec que bastant tot el que he fet, les poques coses que he fet, que al final en vaig fer molt poques, abans del grup, molt bé tot. Ja com a última pregunta, si fóssiu un espectador com jo, què li preguntaríeu al Guillem i al Martí? Si voleu, podem fer un joc que és que tu li preguntis alguna cosa al Martí i ell t'ho pregunti a tu. A mi, amb això de què preguntaríeu, diguem que hi ha una tendència fàcil quan et fan moltes entrevistes, quan surt un disc, coses així, com sense voler, no? Vull dir, sense tampoc plantejar-te la persona que ha entrat i tal, però com que n'has fet 8 i entre nosaltres igual s'acaba i et pots queixar que et fan sempre les mateixes preguntes, que aquestes coses, no? Però després pensant-hi, dius, però a veure, i llavors si tu estiguessis a l'altra banda i haguessis de fer una entrevista a aquesta gent, què carai preguntaries perquè no fos... I realment he de confessar que no tinc la resposta, és a dir, al final fas una entrevista a una gent que està fent que han tret un disc, o que tenen una novetat d'aquestes i tot plegat, i al final tot s'acaba reduint al mateix. I després les entrevistes que van més a cosa de personatge, perfil i tot plegat, realment, si no es crea un ambient previ que pugui portar cap a altres coses, també sempre em semblen moltes vegades molt forçades, o que, no ho sé, no acaben de... Doncs això, t'acaben preguntant de l'illa deserta, no? Saps? Llavors... Vull dir que no, bàsicament tot aquest circumloqui per dir-te que no sé què li preguntarien al Martí que fos realment interessant per una entrevista d'aquestes, perquè és que és complicat. Fins a quin punt la cosa més privada del Martí és interessant o no, fins a quin punt això... No sé, saps? No, i que tingui, hi ha una... Vull dir, evidentment, o sigui, nosaltres que ens dediquem a això, quan penso en quan escoltes discos que han gravat amb companys nostres i preguntes que jo faria segurament no tenen cap interès pel públic en general, vull dir, en plan, hòstia, aquesta guitarra, com la vau gravar, aquesta bateria, perquè són així, són coses que acaben sent molt internes de la professió i que t'hi fixes i coneixes i et genera interès perquè tu algun dia penses que gravaràs una altra cosa i et pot anar bé aprendre dels altres i això. Però és veritat que són coses, bueno, doncs sí, no sé, li podia preguntar al Guillem, hòstia, i aquesta veu perquè són així, com és que ho heu fet, però que és veritat això que deia el Guillem, que costa buscar algú que realment, vull dir, que quan penses per què no m'han preguntat això, és possiblement perquè al mitjà hi ha la gent que va dirigit no li interessa. Sí, no sé, les entrevistes que sempre agraeixes més és quan t'adones que la persona que t'està entrevistant s'ha escoltat el disc i llavors a mi m'agrada que em preguntin coses com molt específiques de les cançons, una mica el que deia el Martí, que és com que coses que segurament tu preguntaries a una persona que hagués fet una cosa similar. Però bueno, també clar, depèn de cada mitjà, depèn del públic al que va dirigit, també depèn del temps que ha tingut el periodista per escoltar-s'ho, perquè igual li ha caigut aquell tema al matí i a la una t'està entrevistant. Vull dir que la realitat dels mitjans de comunicació ara és prou complicada com perquè, en fi, vull dir, hi ha de tot. Molt bé, per seguir l'entrevista tenim un seguit de preguntes que ens han enviat els espectadors per vosaltres, de les que hem fet una selecció. Comencem amb la Núria, que des d'Instagram ens ha preguntat quin és el repte que us fa més por. Crec que és segurament la cosa més difícil de fer és posar-te bé cançons noves i fer un disc. Llavors, cada cop que apareix això, la inseguretat que tens és molt bèstia. Vull dir, no, s'obre una porta en la qual et dediques a intentar trobar coses i és molt difícil i pateixes, vull dir, bueno, no pateixes tota l'estona, t'ho passes bé, però sempre és un repte molt bèstia, que la primera vegada que vam fer un disc, el disc va sortir quasi per casualitat d'anar-nos trobant i era una cosa que feia una il·lusió brutal i ens segueix fent d'il·lusió, però hòstia, cada cop que
has de tornar a començar les cançons i la idea del disc, que moltes vegades pensem que és una idea que caducarà, que desapareixerà per, bueno, pel que és la situació de la indústria, pel que és la situació del consumidor que està, necessita coses molt més ràpides i té molt accés a YouTube, a Spotify i això, però hòstia, fer un disc és una cosa, és un repte difícil, ho segueix sent, n'hem fet 4 i ho seguirà sent si en fem 5, 6, 7, bueno, no sé, fins i tot cada cop pot arribar a ser més difícil. Molt bé, ens ha fet arribar aquesta nota de veu, en forma de pregunta, la Laia, des de Finlàndia. On ho fa? Un dels dos. Ah, sí, se sent. Ah, vale, clar. Se sent, no? Hola, sóc la Laia i tinc una pregunta pels Manel des de Finlàndia. Què faríeu si us toqués la loteria? Gràcies. Què faríem? Què faríem si us toqués la loteria? És com una mica la de l'illa deserta, però... Però, bueno... No, si em toqués la loteria, crec que si em toqués la loteria no li diria a ningú. És una bona resposta. No li diria a ningú i llavors, com que no li diria a ningú, no faria res especial. Vull dir, simplement pensaria que, bueno, pues la meva vida és una mica més còmoda, però no... No li diria a ningú. Sempre ho he pensat, tu què faries? Anar a una illa de merda. Vale. I una persona que us coneix una mica ens ha enviat aquesta altra pregunta. No diu qui és, ho heu d'endevinar. Va, espero que aquesta no us l'hagi fet a ningú. L'últim cop que us heu posat de genolls? Qui és? No sé. Hòstia, a veure, et pots... Va, espero que aquesta no us l'hagi fet a ningú. L'últim cop que us heu posat de genolls? Hòstia, no sé qui. És periodista. Ara... És la Sònia. Sònia. Va, espero que aquesta no us l'hagi fet a ningú. L'últim cop que us heu posat de genolls? Sònia. És la Sònia, Gelma. Sí. I l'últim que... Bueno. L'últim cop que ens hem posat de genolls. Bueno, doncs, mira, cada cop que haig de configurar els pedals en un concert em poso de genolls per fer-ho. Què t'ha semblat aquesta? No ho sé. Bueno, ho deixarem a l'aire. Ja per acabar, abans de marxar tenim una llibreta que ens agradaria que per tancar aquesta entrevista féssim un dibuix d'aquell espectador o espectadora que més us recordeu. Podeu fer les anotacions que vulgueu i veureu que els altres entrevistats també ho han fet molt artísticament. Hòstia, no, crec que segurament sóc la persona que tindràs davant. Que, no, que... no, mira els anteriors. Ja, però és que jo no arribo a fer això. Qui són? Això és el Ramon? Sí. Ah, i a l'Héctor, eh? Hòstia, ha fotut l'Héctor en el dibuix. Ja n'hi ha prou, no? Al final li foten una denúncia a l'Héctor aquest. És el que el parla de la música... Ja ho sé. No, vull dir... O sigui, li explica a tothom que... No, hi havia un home que venia... És que és molt fort. Hi havia un home que venia a... És un dit, això? Sí. Que venia a concerts, ara no l'he vist, que sempre feia aquest pas. Amb el fill, no? Sí. Eren ell i el fill. Els dibuixaré els dos. Ostres, us va impactar, us en recordeu. Bueno... La primera fila. Quan sonava el Bumerang... Van venir a Cambrils, de fa... Pot ser, i a Banyoles, també. Quan sonava el Bumerang... Es posaven els dos així i sonava Bumerang. Bueno, ara la resta de músics que entrevisteu es podran riure del nostre superdip. Si fas ratlles igual sembla que estan saltant. Ah. A veure, sí, no? Bueno, i feien aquest pas i estaven molt contents. Ah, dius de posar un... Sí. Una abraçada a l'espectador o alguna cosa així. Molt bé, doncs un plaer tenir-vos aquí a l'espectador i esperem que tingueu molta fortuna i que puguem seguir sent espectadors de Manel. Gràcies. Gràcies.
Sí, no sé. O sigui, aquest dibuix, bueno... És una putada perquè tenim el Roger que dibuixa molt bé. Ja, ja. Molt bé, nois. Moltes gràcies. A vosaltres.